Sant Jordi, dia de dracs, roses i llibres. I nosaltres hem volgut parlar precisament això, de llibres i d'hàbits de lectura. Ho tenim tot a punt. I vosaltres, comencem! Sant Jordi, dia de llibres i roses, on modestes traficants canvien llibres per roses, com deien els xarango, que tant li agraden a la nostra tècnica de so, Laura Rovira. Enguany s'ha viscut de forma diferent comparat amb el 2020 i precisament nosaltres en volem parlar. Volem parlar de llibreries, però no d'aquelles que ja tenim vistes i familiaritzades, sinó unes llibreries que són una miqueta diferents. I ho feim amb l'Oliver Bueno, de responsable de Dracar. Molt bon dia, Oliver. Hola, què tal? I també amb la Bàrbara García Bo, que està al capdavant de Rirrit. Molt bon dia, Bàrbara. Hola, bon dia. Bàrbara, escolta, començarem per tu perquè ets la que tenim més lluny de tot. Explica'ns, quina és la característica de la teva llibreria? Bueno, la nostra llibreria té la característica que el que fem és comprar i vendre llibres. O sigui, li donem una segona oportunitat en aquells llibres que la gent no vol o que vol desfer-se'n. I la nostra filosofia és que tothom pugui rellegir un llibre, tothom el pugui llegir de nou, o que simplement el pugui vendre perquè ja no forma part de la seva vida. Mm-hmm. Com diries que la gent té resposta davant aquesta llibreria? Vull dir, la gent ve i us porta molts llibres i després ve molta gent i està interessada? Sí, perquè a la gent el que li pren el cor és que un llibre vagi a la basura. O sigui, la gent el que vol és que aquell llibre tingui una segona vida. Igual que l'ha tingut en aquella persona, perquè ha sigut un moment important de la seva vida, el que vol és que algú altre pugui xalar a llegir-lo. Llavors, la gent té resposta perquè ne porta molts quan ha de fer un canvi, un trasllat, o simplement quan ja se'ls ha llegit. I també s'interessa perquè ve i mira les novetats que van arribant cada dia, com fa l'altra gent que les ven al final. Per això se retroalimenta de la gent que els porta a vendre i la gent que els compra. Com heu viscut tot aquest temps de pandèmia? Perquè parlant amb les llibreries que ara comentava, generalistes, que tenim més familiaritzades, ens deien, clar, nosaltres vam haver de tancar 100%, les editorials estaven tancades 100%, no podíem tenir presentacions de llibre, no podíem tenir novetats. Vosaltres suposo que això és una miqueta diferent. I tant, perquè una mica la gràcia és quan tu vens a la botiga és veure tot el que ha arribat nou, les novetats. Llavors, clar, per molt que nosaltres volguéssim fer, o sigui, la possibilitat de la venda online no està, sí que hi ha unes targetes que sí que es van fer en el seu moment, però part de la gràcia, la nostra clientela li agrada veure, li agrada tocar, li agrada llegir les sinopsis i les contraportades. Llavors, tot això, el directe i el contacte amb el llibre es perd. Llavors, va ser molt difícil, però vam tindre moltes ganes. A la primera que vam poder, vam tornar a obrir i començar a treballar i des de llavors no hem parat gens. Mm-hmm. I vosaltres, dates assenyalades, com és Sant Jordi, ho noteu, així com passa en altres llibreries? Sí, i tant, perquè al final som un país que estima molt a la literatura i que estima molt a la gent que estima. Llavors, quan arriba aquestes dates, tothom vol fer-li un petit detall a aquelles persones que estimen. Llavors, un llibre que pugui reflectir com és aquella persona o que pugui dir alguna cosa d'aquella persona que tu estimes, sempre va bé i tothom diu, ai, doncs li compraré això a mon pare, ai, doncs li compraré això a ma mare. És com un detall que tothom vol tindre encara que sigui una novel·leta o el que sigui. Ja per acabar amb tu, Bàrbara, perquè estem tenint avui alguns problemes tècnics i no podem ajuntar les dues veus, seria molt difícil. Bàrbara, en som conscients que existeixen llibreries com Rirrit? Jo diria que sí, perquè és un concepte que potser a nivell total de la societat no està molt establert, però la joventut i jo crec que sí, que és un concepte que cada dia va més, perquè al final tu el que vols és que en aquell llibre teu que tant t'has estimat pugui passar les mans d'una altra persona. Llavors és com un cercle que sempre va funcionant. I com més gent ho sap, doncs, més ganes tens de que en aquells llibres puguin tindre la segona vida. Mm-hmm.
Moltes gràcies a la Bàrbara García Bo, que està al cap de Banda Rirrit, per atendre'ns durant aquests minutets. Tornarem a parlar amb tu algun dia que puguem creuar diverses veus, no com avui, que hem tingut algun problema tècnic. I ara nosaltres volem seguir amb l'Oliver, perquè, Oliver, el concepte teu de llibreria és totalment diferent al que ara comentàvem, no? Sí. Bueno, jo no veia enviable fer una llibreria d'estil clàssic, diguéssim. Per exemple, la Rirrit no ho és. No és una llibreria clàssica en el sentit com altres que ja coneixem d'aquí. Si no, com pot ser la Capona o la llibreria Sí, la Capona, l'Atzarà, o abans la Rambla, o... Sí, són llibreries més clàssiques que ja tenen el seu públic, ja tenen la seva trajectòria. No podíem fer alguna cosa així, no? Què feu exactament, Valtros? Nosaltres, a veure, vam començar amb molts més llibres dels que tenim ara i ara, doncs, per desgràcia, vam haver d'anar reduint amb el temps la quantitat i ara doncs, hi ha dos o tres pics a l'any que sí que tenim molta més quantitat. Un d'ells és Sant Jordi i l'altre, per exemple, al Nadal. Nosaltres tenim també jocs de taula. També tenim jocs de taula, jocs de rol, jocs de miniatures, jocs de cartes i llavors fem molta activitat a la botiga de tot... Bueno, fèiem... Molta activitat a la botiga, tot això. Perquè els vostres llibres, com els definiries? Nosaltres som una llibreria especialitzada en novel·la de fantasia, ciència-ficció i terror. Sobretot fantasia i ciència-ficció. Això què vol dir? Vol dir que l'estoc que tenim normalment i el que portem quan fem ampliació, com ara Sant Jordi i coses així, normalment està orientat a aquests tres pals, diguéssim. Això no vol dir que no tinguem o no tenim clients habituals que ens demanen llibres, doncs, assajos o novel·les d'un altre estil i no hi ha problema, podem portar. Per què vau decidir apostar per la ciència-ficció o fantasia? Bueno, jo sempre he treballat a llibreries generalistes i tal abans d'obrir la meva i sempre m'ha tirat a mi més... Bueno, jo sóc l'actor de tot, a mi em dona bastant igual, però sempre si haig d'escollir una per repetir, normalment és de fantasia, ciència-ficció. I sempre crec que una de les fórmules potser és trobar una miqueta l'especialitat, no? Com per exemple la Rirrit. La Rirrit s'especialitza en novel·les o llibres de segona mà, no? Més bé de preu i ja que tenen una segona vida. Nosaltres ens volíem especialitzar, i ens hem especialitzat en novel·les, diguéssim, que no són tan comuns a altres sectors. L'especialització és el futur? Creus que passa pel futur de la lectura, podríem dir? Hòstia, si ho sapigués. És complicat. Sí, si ho sapigués, doncs, bueno, estaríem ara parlant d'un altre tema. No ho sé. Sí que sé que si no t'especialitzes, no et diferencies de res. I si no et diferencies de res, és molt difícil pujar. És a dir, si jo hagués obert una llibreria estil Capona o orientada a una de les coses que vaig pensar al principi, orientada també a mi història, jo soc historiador i m'agrada molt també, orientada també una miqueta a aquest estil, jo ja no estaria obert, segurament. Tu ara ho comentaves, que veneu ara el que podeu, quina afectació ha tingut amb altres la pandèmia? A veure, a part dels 2 mesos de tancar totalment, que això van ser horribles, 2 mesos i mig pràcticament, a veure, nosaltres ens hem equilibrat, perquè la meva venda, diguéssim, mensual de llibres, per desgràcia, és més baixa del que m'agradaria. Jo tiro molt de jocs de taula i tal. Sí que el tema dels llibres ha pujat molt, i vull, quan dic molt, ara no t'he de parlar de xifres, però bastant. O sigui, confirmes això que diuen que la gent llegeix més amb la pandèmia perquè potser té més temps lliure? No crec. Crec que compra més a les llibreries. Crec que la gent llegeix bastant. O sigui, crec que és una fal·làcia això de no, és que ja no se lee. No. O sigui, el que passa és que ara hi ha altres fórmules. Igual que hi ha altres fórmules d'entreteniment, no? La gent no va al cine. Sí, sí que va. El que passa és que potser no va tant com abans perquè ara, doncs, als 2 mesos ho té a la seva plataforma que ja està pagant allà. O sigui, no... Jo crec que simplement les coses canvien. No crec que la gent llegeixi més, però sí que m'he trobat molta gent que em deia, hòstia, prefereixo comprar-te tu que anar a Barcelona, a l'FNAC, al Corte Inglés, o on sigui, o comprar-ho a Amazon. I això és molt d'agrair. Ara ho comentaves, has notat un augment de compres arran de la pandèmia, el confinament. Dies com Sant Jordi, quina afectació té en el teu negoci? Totalment. O sigui, i imagina't que, ja t'he dit, que és una part del meu negoci que, per desgràcia, durant tot l'any
potser no la menor, però sí la menor de totes les branques que toco. Però el dia de Sant Jordi per mi és una bogeria. O sigui, a més, és que jo soc llibreter, llavors el primer any, Rambla, Rambla a tope. Aquest any, per desgràcia, no anem. Ens quedem a la llibreria aquest any. Però tanco la botiga i jo vaig a la Rambla, estic jo sola i la meva dona m'ajuda, perquè ella té la seva feina també. Llavors és tancar la botiga, anar a la Rambla, a part de, òbviament, un increment brutal de ventes en un sol dia, però sí, sí, afecta totalment. Sí, sí. I com veus el format, ara que m'has dit que ets llibreter, va molt bé, com veus el format que s'ha posat en guany a la Rambla, que només hi sigui gent relacionada amb el món del llibre i floristes? La veritat és que a mi no em sembla malament, però tampoc em sembla malament l'altra forma. És a dir, jo, hosti, no passa res. Vull dir, els partits polítics que es posen allà al costat no et menjaran el tarro, si no vols. Vull dir, no, és que han tret els partits polítics i les associacions i tal. Què més dona que estiguin? Tu pots passejar per allà o no? Vull dir, no, ningú t'obliga. Llavors, ho veig bé perquè és una mena d'empenta al sector, però també tampoc passa res. Aquest any és obvi que havia de ser així. No podia ser de cap altra forma. Ara, abans has posat una cosa molt interessant sobre la taula i era la gent llegeix. És una fal·làcia dir que la gent no llegeix. Sí, sí, sí. En quins altres formats diries que llegeixen? Com ha evolucionat? A veure, perquè parlant amb els companys de la Capona i l'Atzarà, que hi hem parlat aquesta setmana precisament, em comentaven, la gent segueix llegint, però segueix llegint molt paper. L'e-book o el llibre electrònic no ha desplaçat encara el paper. Sí, sí, sí. Jo crec que aquí no ho estan veient amb claredat. És la meva opinió, eh? El millor sóc jo el que no ho està veient bé, però crec que clarament s'ha desplaçat. Sí, sí, sí. O sigui, clar, tu et venen els que no s'han desplaçat. Llavors, com has de fer una cata de sector bé? O sigui, a tu et venen els que encara et compren en paper. Però jo tinc molts clients que em compren altres coses, o sigui, són clients habituals, que em compren jocs, em compren altres coses que no poden aconseguir, diguéssim, de manera digital, i són lectors a saco, i a mi no em compren llibres. I no ho compren a la Capona, a la Xarà o a internet. No, ho compren en EPUB, en PDF, en... Els més joves, jo crec que han passat a llegir molt al mòbil, que és una cosa que jo no sé si per la vista o per l'edat o perquè jo què sé, jo no m'adapto, és impossible. O sigui, jo llegeixo al mòbil 10 minuts i em canso. Llavors jo sóc de llegir en paper. Però clar, crec que aquesta fornada de lectors joves, que tenen molt per escollir amb molt bon preu, pujaran i compraran un llibre a Sant Jordi. O sigui, compraran un llibre a Sant Jordi o a tal, ens convertirem, diguéssim, en una altra cosa. No sé. El romanticisme, no?, per dir-ho sí, d'alguna sí. manera. Sí, sí, el regal, que està molt guapo. O sigui, igual que, hòstia, no regales una flor, una rosa, que es pensarà en una setmana. Un llibre és per sempre, no? Jo, o sigui, no sóc fatalista, reivindico totalment el sector del llibre en paper, però crec que és una cosa que està, no sé si en retirada o en reconversió. I porta temps, eh? Perquè jo porto 12 anys en això i des del principi ja estava en... Ui, és que tal, tal... I ara és obvi. Ara és obvi. Això amb la pandèmia ho ha accelerat a saco. Mm-hmm. O sigui, molta gent ja llegeix en digital. Sí, però també és un sector una mica difícil de reconvertir, perquè la gent més gran segueix anant a les llibreries i comprant en paper, no? Sí, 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 sí. Sí. I molts joves també. El que passa és que sí, és difícil reconvertir-ho, sí, clar. Si no, així, per exemple, fa 10 anys, amb l'anterior crisi, les llibreries de rang mitjà, tu anaves a Barcelona i estaven totes amb la persiana baixada, és a dir, però per sempre. Era una cosa que va passar i es va reconvertir, es va polaritzar en dos punts, a les llibreries especialitzades o les grans. No hi ha més. Per anar acabant, Oliver, aquesta setmana, ja t'ho he comentat, hem parlat amb la llibreria La Capona, hem parlat amb la llibreria Atzarà, i sempre acabàvem fent-los la mateixa pregunta que també et vull fer a tu. Què seria una ciutat sense llibreries? Bueno, una ciutat morta, no? Jo crec, vaja, no sé. A veure, la gent continuaria llegint. Hem de banalitzar una miqueta això. Continuaria llegint, llegiria, però no tindria aquests focus per anar, estar, tocar, veure. Les presentacions, com deia abans la noia de la Rerit,
i li preguntaves, això s'ha acabat, aquest any de pandèmia, s'han polaritzat molt. Tots aquests moviments són el que poden donar un valor extra, jo crec, a una llibreria. No el simple fet de comprar un llibre que el tens aquí, el tens a 80.000 llocs diferents, no és tant això. Jo crec que no seria una ciutat guai per viure, però és la meva opinió. Doncs moltes gràcies, Oliver Bueno, responsable de Dracar, que a més de llibreries també tenen jocs, tenen moltes altres coses per assistir i donar-nos aquests minutets aquest matí. Molt bé, moltes gràcies.